Bueno, bon dia. Primer de tot, volem agrair les paraules del director general d'Afers Penitenciaris, que valorem com un recolzament al nostre encàrrec, i també gràcies al CECFE per les facilitats per organitzar aquest cicle de 3 sessions, la primera de les quals ja es va celebrar el passat mes d'abril, dedicada al col·lectiu LGTBI. Avui i demà, com ha dit el nostre director, celebrarem les 2 restants. Bé, a l'hora de fer balanç de la marxa de la COP de referents de gènere, també aquest any, malauradament, hem de començar fent referència a com la pandèmia ha incidit en les dinàmiques habituals del grup. La vida dels centres penitenciaris s'ha vist afectada per mesures sanitàries i de prevenció. La presencialitat de les nostres reunions ha estat molt limitada i, en general, hem hagut de fer un esforç d'adaptació buscant estratègies alternatives per mantenir la cohesió del grup i per continuar avançant en la nostra missió. Aquesta revisió que ara fem, apareixen inevitablement les llums i les ombres a les que es refereix el títol del cicle. Llums vinculades a la tasca constant i quotidiana de les referents de gènere, sense pausa, sense focs d'artifici, sense soroll, moltes masses, vegades invisibilitzada dins dels murs de la presó, però que dia a dia posa un grau més per transformar la cultura penitenciària fent-la més justa i igualitària. Aquest any la COP ha tingut una renovació important de membres. Algunes persones han marxat per canvis laborals, altres per decisions personals, etapes vitals que finalitzen i donen pas a altres. La gestió d'aquests canvis, entre els que destaquem la incorporació d'una nova moderadora, l'Anna Fussol, amb la que comparteixo aquestes paraules, la gestió d'aquests canvis, com dic, ha implicat un esforç important d'adaptació i d'acollida, d'encaix amb una forma de treballar molt nostra, sempre propera i dialogant, que ens caracteritza i que ens ha ajudat a mantenir l'entusiasme inclús en hores baixes. Però aquest esforç addicional per continuar cohesionades, fidels al que volem ser, també ha estat una circumstància positiva que ha permès posar de relleu com hi ha moltes professionals, dones i homes, a casa nostra, al medi penitenciari, amb inquietud, amb formació i mirada de gènere, disposades a col·laborar en aquesta tasca transformadora i que desitgen participar d'aquest camí. Un altre motiu d'alegria ha estat la incorporació en tots els centres de règim obert de Catalunya d'almenys una referent de gènere. Aquesta participació en el grup permet tancar l'itinerari encetat en el medi ordinari amb interns i internes, però a més ens ha exigit fer una seriosa reflexió sobre quines són les possibilitats de les nostres actuacions com a referents de gènere en un medi amb una idiosincràsia molt diferenciada com és el medi obert, com sabeu, molt orientat a la darrera etapa del compliment de la pena i al retorn a la comunitat. Tot això ha estat una oportunitat per fer una recerca també imaginativa i creativa de noves accions. Les ombres han aparegut inevitablement quan hem estat conscients del que queda per fer dins de l'execució penal. Actualment som 33 persones distribuïdes en tots els centres penitenciaris i centres oberts de Catalunya, amb la decisió de transformar unes estructures patriarcals que, com sabeu, estan fortament arrelades no només en l'àmbit penitenciari, sinó en la pròpia societat. I el sentiment d'impotència moltes vegades ens fa defallir. Necessitem d'un recolzament institucional que ens validi com a agents especialitzades, però també cal la voluntat política, el compromís efectiu que marqui estratègies i posi medis en matèria de gènere amb un abordatge integral d'un context tan dinàmic i complex com és el nostre. Dono pas a Anna, sí. Continuo jo, no, Helena? Va. Sí, sí. Al llarg d'aquest any, com a comunitat de pràctiques, hem creat grups de treball per abordar accions concretes. Hem fet un primer grup de treball de medi obert que, des d'una perspectiva de gènere, s'ha analitzat la situació dels diferents professionals que treballen al medi obert. S'ha fet una diagnosi, s'ha proposat un pla d'accions concretes i han participat totes les referents de gènere del medi obert. Hem fet un segon grup de treball de règim interior amb l'objectiu de realitzar també una diagnosi i una proposta d'actuacions per introduir la perspectiva de gènere en aquest col·lectiu. Un tema que per nosaltres, com a referents, és molt important, ja que respon a una necessitat detectada entre el col·lectiu que té més presència en el medi. Hem fet un tercer grup de treball d'accions de sensibilització comunes
per consensuar accions de sensibilització comunes en tots els centres penitenciaris de Catalunya, com per exemple diades concretes com el 25 de novembre o el 8 de març, el Dia Internacional de la Dona. També hem organitzat accions formatives sobre les diversitats LGTBI i presó, dirigida a tots els professionals del medi, que la formació ha estat rebuda amb gran interès perquè en ser descentralitzada ha sigut un motiu, però també perquè ha desenvolupat el contingut de la instrucció 1/2019 per garantir els drets i la no discriminació de les persones transgènere, sobre la qual els referents de gènere hem tingut una tasca de difusió important. I també una de les accions molt importants per a la nostra comunitat és la formació continuada. I aquest any, concretament, hem fet una formació sobre eines per a la detecció i acció de les referents de gènere a càrrec de Carme Vidal, que la coneixereu en breu, que parlarà conjuntament amb la Rosa. I, finalment, de manera col·laborativa, hem organitzat aquest cicle que ens ocupa avui. L'objectiu d'aquest cicle és mostrar, a través de casos concrets, la diversitat d'intervencions que podem fer els referents de gènere en el medi penitenciari. Les nostres intervencions s'orienten tant a tots els professionals del centre com a les persones privades de llibertat, homes i dones, com també de la mateixa institució. Llavors, a més, també es vol oferir un marc teòric per poder aportar la perspectiva de gènere a les nostres intervencions diàries. I demà, en el cicle, també parlarem de la interseccionalitat, com han comentat anteriorment, amb la idea d'incorporar la interseccionalitat a la nostra tasca del dia a dia, ja que estem treballant amb persones que són trasbassades per diferents eixos opressors i que a l'últim espai donarem l'oportunitat a aquests protagonistes que puguin expressar les seves vivències i les reflexions entorn dels eixos d'opressor que han viscut al llarg de la seva vida. Desitgem que us interessi i sigui útil el cicle d'avui i que sigui tan profitós a nivell personal com professional. Donaré pas a la primera ponència, que la presentarà l'Helena Martí. Moltes gràcies.